L'encàrrec se'n va fer tant per la dona collidora com per la fita. I se'n van encarregar 2 escultures, una per cada entrada. El tema circulatori va marcar molt el què, no? I el com havia d'anar una peça allà. Perquè els 360 graus al voltant, de manera concèntrica a la peça, això definia molt bé com se la veuria aquella peça, no? I des d'on. Vaig veure això, una peça que girés en el sentit també de l'espai, no? De la rotonda. Per què una dona? Perquè jo treballo dones. És a dir, jo em represento i represento conceptes, idees, a través d'una figura femenina perquè jo sóc dona. I el fet de per què és nua i per què està nua, doncs perquè la nuesa és atemporal, vull dir, no estàs ubicant la peça en cap època concreta.